Bon dia, companys, des d'aquí, com sempre, la Biblioteca de la Història, des d'aquí, Curiositat CV, qui us parla i us presenta com cada matí, amb tot el carinyo del món i amb el cor obert, un servidor, David Flor. Mireu, avui parlarem d'una persona, parlant de cor, d'una persona que quan vaig saber la notícia em va encisar, com dic sempre, l'ànima i em va fer creure que la humanitat encara hi ha gent bona i que hi ha gent que realment es té que reconèixer el seu mèrit i la seva trajectòria. I estem parlant d'una persona que va deixar tot el llegat perquè la gent de peu com nosaltres poguessin disfrutar de l'art al Museu del Prado. Parlem de Carmen Sánchez García, una professora de Madrid que va deixar 800.000 euros i la seva casa a Toledo perquè la gent pogués disfrutar de l'art. Us deixo amb el reportatge d'aquesta gran dona que tindrà sempre al meu cor el seu nom i cognoms i la seva feta històrica gravat al fort, al cor, dintre del meu cor, al foc. Us deixo amb el reportatge de Carmen Sánchez García. Bon dia. Heu arribat a l'hangar de la Biblioteca de la Història, on tenim estacionada, com sempre, la vostra màquina del temps. Us obrim les portes del nostre hangar i us deixem pujar la màquina. Pugeu els quatre escalons que porten a la porta, del seient a un seient, seureu i us ficareu el cinturó. Esteu sentats? Bé, apreto el botó. Comencem a viatjar amb el temps i arribem a l'any 1929, any on va néixer a Madrid, a la capital d'Espanya, la nostra persona o personatge del que parlarem. Només direm que hi ha molts amants de l'art que hauríem de veure reflexida la seva generositat quan parlen d'art, però no hi col·laboren, només que amb la seva divulgació o més enllà dels seus estudis i les seves paraules. Avui parlarem d'una important donació al Museu del Prado, de la xifra de 800.000 euros i una casa en propietat que aquest personatge tenia a Toledo. Aquesta persona va morir fa 5 anys i es diu Carmen Sánchez García, una professora universitària que va néixer a Madrid i morir a Madrid. Recordarem que Carmen Sánchez García va néixer i va morir a la capital d'Espanya. Concretament, va néixer un 4 de desembre del 1929 i va morir un mes de juliol del 2016. Però aquí no ve tot. Gràcies a aquesta important suma de capital al Museu del Prado, va poder adquirir 15 obres d'importantíssim valor històric i de considerable valor artístic. Alguns noms d'aquesta col·lecció pertanyen a Mariana de la Cova i Barrades i Gabriel Antonio Corbusier, com també l'autorretrat de Pedro de Campanya sense paragnó en la pintura espanyola del Renaixement. Entre algunes obres també destaquem les obres de pintors espanyols d'èpoques anteriors a Gran Picasso, com Mariano Fortuny, Eduardo Rosales i Maria Blanchard. Només dir que gràcies a aquesta senyora el Museu del Prado pot seguir obert i els espanyols gaudir de la seva obra i de moltes obres que segurament, sense la donació de Carmen Sánchez García, hagués sigut impensable o insomiable, inclús infumable, poder-les veure a aquest museu madrileny. De tot cor, des que amem la història, des que amem l'art i des que donem les gràcies, Carmen, moltes, moltes gràcies. Alguns es deurien mirar al mirall i aprendre de la teva generositat. Moltes gràcies, Carmen, i els amants de l'art no t'oblidarem mai i sempre estaràs als nostres cors. Bé, companys, què podem dir d'aquesta gran dona? Aquesta meravellosa dona nascuda i morta a Madrid, la capital d'Espanya. Una dona compromesa amb la cultura, una dona compromesa
amb l'art, una dona que va deixar tota la seva fortuna perquè la gent humil, com nosaltres, gent treballadora, poguéssim gaudir d'ella. Gràcies, gràcies i mil gràcies, Carmen Sánchez García. Des d'aquí, la Biblioteca de la Història, el nostre reconeixement. Companys, és hora de tancar el programa, d'apagar la clau de la manivela de la màquina del temps i tornar aquí, a la Biblioteca de la Història, des d'aquesta cadira. Jo, amb tota l'humilitat, David Flor, us transporto la història i les coses importants de la humanitat, com és avui el clas de Carmen. I res més que dir-vos, com sempre, des de la nostra biblioteca, recordar-vos que teniu el llibre de Curiositats TV a la venda. Teniu ja el número 2 també a la venda, recordar-ho cada dia. Avui podreu trobar coses tan importants com es va fer la Coca-Cola, o el garum romà, el que era el garum romà, o el peudòman, el senyor que guanyava la dia tirant-se pets, el Josep Pujol, se'n recordeu aquest senyor, veritat? Oh, que gran, la única, la inigualable, parlant de grans dones, què més que recordar una vegada més aquest programa, la gran Anna Carmona Ruiz, una dona futbolista que es va disfressar d'home per poder jugar a futbol. Bueno, teniu aquí tots els programes d'aquest magatzem diari o programa o televisió, com ho vulgui dir, que fem aquí amb tot el cor i tot el carinyo perquè vosaltres passeu una bona estona. Res més, companys. Com sempre us dic, us estimo i fins demà.